Bona nit, sóc el Jan. Acabem d'arribar a l'Escorial per assistir a la reunió del grup motor del grup confederal de Càritas Jove per passar un cap de setmana on posar-nos al dia i planificar el curs que ve. Jo sóc la Marina, sóc voluntària als Serveis Generals de Càritas i ara anem a dormir. Bona nit! Hola, sóc la Marta i avui és dissabte al matí. Avui ens hem dividit en diferents grups per veure diferents projectes que es fan a Madrid, en concret a la Vicaria 5, i jo estic aquí amb el Yacín. Hola a todos, yo soy Yacín, soy voluntario de la parroquia de Preciosa, que está situada aquí en Madrid, en la Vicaria 5, y practicamos oci tiempo libre con los niños los sábados por la mañana. Hola de nou, portem bona part de la tarda treballant en tot això que hem fet en aquests dos anys de grup motor de Càritas Jove a nivell estatal, en els pros i els contres de les reunions que hem fet, de l'organització que tenim, de la comunicació, per veure què hem fet bé i què podem millorar. I ara, després de la pausa, hem d'avaluar i hem de fer noves propostes pel nou curs. Aquest matí continuem amb la feina que vam fer ahir a la tarda. Ahir a la tarda vam estar avaluant el que havia sigut el curs, aquest curs, i aquest matí, durant aquest matí, programem les activitats del 2023-2024 del Grupo Confederal de Càritas Joven. A més, és una de les activitats més importants perquè estem prenent en consideració el que hem fet, quines han sigut les nostres mancances i què podem millorar de cara a aquest futur, que l'agafem i l'emprenem encoratjats. Encoratjats, motivats, amb moltíssima energia i amb moltes idees que volem portar a la Càritas de Sant Feliu. Va!